Dilluns 11 de juny es va celebrar a la sala de sessions de l'Ajuntament de Premià de Dalt el ple municipal corresponent al mes de juny, un ple que va estar marcat per la voluntat de consensuar dos dels punts de l'ordre del dia presentats per l'oposició i ampliar així el nombre de vots favorables als previstos. Per tant, voldríem fer esmenes, difícil de debatre-ho i aplicar-ho ara aquí en el ple, sí que demanaríem si es pogués retirar i amb el compromís que si voleu aquesta mateixa setmana ja la podem començar a tractar. Les mocions que es van retirar en l'ordre del dia per a consensuar alguns dels acords que contenien les mocions feien referència a la que va presentar el PP sobre la dissolució de la banda armada ETA i la moció de la Crida que proposa sancionar a qui retiri els llaços grocs col·locats als espais públics com a mostra de solidaritat amb els presos polítics. Creiem que és important fer condemnes d'aquestes violències feixistes que s'estan produint massa contínuament darrerament i mostrar la solidaritat institucional i tot el suport que es pugui des de les institucions a les persones que siguin víctimes d'aquesta violència. A banda d'aquests dos punts, la moció de condemna a totes les agressions violentes contra un moviment democràtic i no violent, presentada per la Crida, va obtenir un ampli suport de vots favorables de PDeCAT, Esquerra Republicana de Catalunya, PSC i la Crida. Només el PP va votar-hi en contra. Entre els acords de la moció destaca la solidaritat i el suport legal a totes les persones de Premià de Dalt que siguin víctimes de la violència, tant d'agressions a càrrec d'altres persones com per part de l'estat espanyol i a través de l'aparell judicial o policial. I també insta el Parlament de Catalunya a tirar endavant les accions que calgui per denunciar tots els casos de violència davant les institucions internacionals, així com el paper de l'Estat davant d'aquests fets. Además que creemos que es una irresponsabilidad total el presentar este tipo de mociones como la que hoy presentan ustedes aquí. ¿Es que acaso ustedes apoyan la violencia que día tras día sufren compañeros de Ciudadanos, el PSC o del Partido Popular? La modificació del conveni amb la Diputació de Barcelona es va aprovar amb l'abstenció de la Crida, un acord que serveix per ampliar la delegació en la gestió i recaptació de tributs. A partir d'aquí va ser el torn dels informes de cada regidoria on cada responsable va informar sobre les seves respectives àrees de treball. Per exemple, des de la regidoria d'Hisenda es va donar compte del compliment de la llei d'estabilitat pressupostària referent a la liquidació de l'any passat, el 2017, i l'estat d'execució del pressupost municipal durant el primer trimestre del 2018. Des de Cultura es va fer una crida a la participació en la Festa Major que se celebrarà entre els dies 27 de juny i 1 de juliol. Llavors no podia deixar d'agrair tot el que s'ha fet durant aquests 30 o 35 dies, que es treballa moltíssim i d'aquí ve el meu agraïment i que al final aconseguirem portar totes les obres a terme. Durant el ple de juny també es va informar de la renúncia de Pedro Bailón Díaz al càrrec de regidor de l'Ajuntament per motius professionals. El substituirà Lluís Torrents, el número 3 de la candidatura del Partit Popular a les darreres eleccions municipals, que prendrà possessió del càrrec en properes sessions.